Si hagués de definir el projecte en dues paraules... Felicitat. Cada vegada que he vingut aquí sempre he estat rient. No sé, espectacular, suposo, perquè fas alguna cosa bé per ells i tot. Grans persones. Grans persones. Jo per part de Càritas ho trobo formidable. Una mica solidaritat, no? I empatia amb l'altra gent. Sí, doncs alegria. Estic més parlant amb un d'ells que no pas amb un vell.